Bon dia des de Cerler. Estem amb l'Àngel Saún, que ens explicarà una miqueta com funciona el servei d'ambaixadors d'aquesta estació. Bon dia, Àngel. Bon dia. Des de quan ets ambaixador? Bueno, jo quan vaig plegar de treballar, l'any 2015, em van proposar fer aquest servei que fem d'ambaixadors per l'estació d'esquí de Cerler. Des de quan està funcionant aquest servei? Doncs mira, aquest servei funciona des del 2007. El 2007, una parella de simpatitzants d'aquí de Cerler es van proposar voluntaris a ensenyar l'estació d'esquí de Cerler. Quan venia una persona i no coneixia Cerler, ells li ensenyaven. I així, poquet a poquet, hem arribat fins a 15 ambaixadors. Per qui està pensat? Doncs mira, prioritàriament està pensat per la gent que no coneix Cerler, que ve per primera vegada i així d'una manera molt fàcil ho coneix tot. Però amb el temps hem vist que hi ha molta gent que esquia sola o que li agrada conèixer racons una mica amagats o la història d'aquí de la comarca de la vall de Benasque. Llavors aquesta gent també són clients potencials dels ambaixadors. I quin itinerari seguiu? Doncs nosaltres ensenyem l'estació des de la part oest, des del Rincón del Cielo, anem passant totes les pistes fins a la part est, que és Castanesa, Bassibé, passant per la nena maca que és Gallinero, no? Més o menys, quina durada té? Doncs entre 2 hores i mitja i 3 hores nosaltres ensenyem tota l'estació sense cap problema, ensenyant raconets molt amagats que de vegades la gent normal no hi arriba. I així com a anècdota, quines situacions o situació curiosa t'has trobat? Bueno, jo recordo un foro de singles, gent que va sola, o sigui, solters, la relació que es va formar durant el grup interrelacionant, no? I després també com a curiositat, gent que esquia sola, de vegades els interrelaciones i he acabat un senyor que era client d'un altre que venia per Nils i l'altre que tenia un restaurant que pujaven i ens van arribar a portar un pernil aquí un dia per demostrar-ho i per agrair-nos aquesta comunicació. Per cert, i quins dies oferiu aquest servei? Els dissabtes, els diumenges i els dilluns. La gent ha d'estar a les 10:30 a baix al Molino, allà reunim i fem en funció del tipus de gent, de l'edat. Doncs molt bé, moltes gràcies, Àngel, pel teu temps. I a vosaltres dir-vos que ens seguim veient a pistes i que tingueu molt bona esquiada. Adeu! Adeu!